Quins impactes generen les comunitats energètiques a l'economia social de Catalunya? Generen un impacte molt positiu. Sobretot generen un impacte que hi hagi cada cop més persones que s'interessin per l'economia social i vulguin formar part d'aquestes comunitats, d'aquests col·lectius que treballen per fer coses. I aquest cop coses en l'àmbit de l'energia, que potser fa molts anys que ens havíem adormit. En comunitats energètiques justament és una palanca perquè es produeixi aquesta transformació que ens empoderi a tots, als ciutadans, a la petita empresa, a les administracions públiques, perquè malauradament estem en un món, el de l'energia, que és un món on manen molt pocs. Manen els que tenen els recursos energètics, en aquest cas són estats que quan volen ens tallen les aixetes, ens fan coses estranyes, no? I per l'altra, manen grans empreses. Estem en un moment en què tot això pot canviar. Diguem-ne, el pastís es fa molt més gran i tots hi hem de ser. I per tant, això no passarà si no hi ha gent organitzada que ho faci. I insisteixo, que ho faci amb coneixement. I això són aquestes comunitats energètiques. O sigui, era inimaginable pensar que a Catalunya hi hauria 300 comunitats energètiques movent-se a l'any 2024. Potser encara no han acabat de fructificar, no passa res. Tot això requereix de temps, però ho hem de fer bé. I la qüestió és que ningú marxi, no? Que anem creixent cada cop més. Per tant, tenen un paper essencial i que volen ser-hi, i que són les transformadores de veritat. Són la palanca d'aquesta transformació d'una energia fòssil, centralitzada, en mans de pocs estats i de poques empreses, i perquè l'energia se socialitzi i sigui justa, democràtica